La nova associació familiar La Tribu ha organitzat una gran festa aquest dissabte per presentar la nova entitat a les famílies del poble i de municipis propers. Es va celebrar a la plaça de Catalunya i durant tot el matí hi van haver activitats dirigides tant a infants com a mares i pares. Una altra de les propostes va ser el taller de Zumba i l'actuació dels batuquets, on grans i petits van poder gaudir d'un matí festiu després d'esmorzar coca amb xocolata. La idea surt d'un grup de famílies que bueno, ens anem trobant pues com se troben els pares i les mares al parc i vas parlant i tens una mica aquesta necessitat de compartir la criança dels fills amb altres persones que pensin una mica com tu i bueno, doncs de la necessitat de trobar aquest espai, de fer coses amb els nostres fills, on els nostres fills estiguin inclosos i no exclosos, que a vegades és una mica complicat trobar activitats que fer amb ells, doncs vam decidir fer-nos uns altres, crear una associació que complís aquests requisits. Que ens busquin a La Tribu Associació Familiar i a través de Facebook es poden posar en contacte amb nosaltres. L'associació La Tribu neix amb la voluntat de donar resposta a les necessitats que van sorgint a les famílies envers l'embaràs, la criança, l'educació i la salut dels fills. Proposen trobades quincenals on s'han organitzat una sèrie de xerrades, tallers i activitats familiars i d'altres reunions de format lliure on plantejar i compartir dubtes i experiències. Actualment l'associació està formada per una desena de famílies i compta amb el suport de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.